En aquest videotutorial veurem com podem crear formes regulars i com podem modificar-ne les propietats en l'editor d'imatges GIMP. Per tal de crear una forma regular ens haurem d'adreçar al menú Filtres, submenú Compon i triar l'opció Figures. D'aquesta manera se'ns obre un quadre de diàleg a través del qual podem crear les diferents figures. Anem a veure-ho. Si ens fixem, a la part superior tenim les diferents opcions. Per exemple, podem crear línies, rectangles, el·lipses, polígons regulars, estrelles, etc. En aquest cas, el que farem serà crear una estrella. Fem clic a la icona corresponent i a continuació li indiquem quants vèrtexs, quantes cares volem que tingui l'estrella. En aquest cas, el que farem serà una estrella de 5 puntes. Ens situem al damunt de la imatge i veiem que ja se'ns crea l'estrella. Si ens fixem, aquesta estrella s'ha creat mitjançant la traça que teníem seleccionada, tant pel que fa al color com al pinzell. Això també ho podem modificar. Anem a veure-ho. Fem clic a Navega i se'ns obre una altra finestra a través de la qual podem triar el pinzell. En aquest cas, per exemple, triarem el pinzell CEL2. Fem clic a Tanca i veiem que ja s'ha utilitzat aquest pinzell per tal de crear l'estrella. També podem modificar el color o fins i tot eliminar la traça. D'aquesta manera el que podrem fer serà modificar l'àrea d'aquesta figura. Per fer-ho ens adrecem a l'opció Omple i en lloc de triar l'opció sense farciment, triarem per exemple l'opció Color de farciment. En aquest cas se'ns ha emplenat la forma amb el color que teníem seleccionat de fons. Ho podem modificar mitjançant l'opció Background. Altres opcions, per exemple, ens permeten emplenar la figura amb el patró que tenim seleccionat. En aquest cas, si volem canviar el patró, podem fer clic a Navega i veiem que s'aplica el patró que hem seleccionat, o altres opcions, per exemple, és incloure un degradat a la figura. Pot ser un degradat de la figura, un degradat vertical o un degradat horitzontal. Triem, per exemple, aquesta darrera opció i a partir de l'opció gradient podem triar el tipus de degradat que volem utilitzar. Per exemple, un cop ja tenim introduïda la forma, amb els paràmetres que més ens interessin, fem clic a Tanca i veiem que aquesta efectivament ja s'aplica a la imatge que teníem. De fet, aquesta forma s'aplica amb una nova capa. Anem a veure-ho. Ens adrecem a Finestres, triem l'opció Capes Patrons, se'ns obre la finestra flotant de capes i patrons i veiem que efectivament tenim aquesta figura en una nova capa. Ara veurem com crear una altra figura. Eliminem aquesta capa, ens adrecem novament a Filtres, Compon, Figures i en aquest cas crearem un polígon regular. Triem l'opció corresponent, per exemple, un polígon de 6 cares, no establirem cap traça, senzillament li direm que tingui un color de farciment, per exemple, un color groc molt suau, fem clic a d'acord i ja podem crear el polígon. Fem clic a Tanca i ara acabarem de reubicar-lo. Ens adrecem novament a Finestres, obrim la caixa d'eines, triem l'eina d'escalímetre
l'ajustem i triem l'eina de girar. I ara ja el podem acabar d'ubicar. I d'aquesta manera ja hem creat la forma regular i la hem ubicat en el lloc de la imatge que volíem. I això és tot.